Benvinguts i benvingudes a la Baldufa i a l'Escataret. Som centres educatius de qualitat que acollim infants de 4 mesos fins a 3 anys d'edat. Tant a l'Escataret com a la Baldufa, la vinculació afectiva i la seguretat emocional de l'infant és el pilar de la nostra intervenció educativa. Els diversos serveis que oferim són l'acollida de 8 a 9 del matí, el servei d'educació bàsic, que és de 9 a 12 i de 3 a 5 de la tarda, i el migdia, que és de 12 a 3 de la tarda. Per cada grup es reserva una plaça per a infants amb necessitats educatives especials. Per afavorir el desenvolupament integral de l'infant, cada centre es distribueix en diverses aules i cada aula té un grup d'infants i a cada grup el porta una educadora tutora. Aquesta educadora és qui el porta i qui l'acompanya en aquest procés d'autoconeixement i aprenentatge. Els espais són espais motivadors, acollidors, espais de joc, que estan ordenats i preparats amb intencionalitat educativa. Cada centre té cuina pròpia. A la cuina s'hi elaboren els àpats del dinar i del berenar, respectant l'evolució de cada infant. Els menús i els continguts nutricionals dels mateixos estan supervisats per una persona externa segons els criteris de l'Agència de Salut Pública de Catalunya. La llar d'infants Escataret està situada a la Rambla Sant Jordi. Les activitats de la vida quotidiana són l'eix central de l'ambient educatiu del centre. La nostra metodologia de treball són els ambients de lliure circulació i actualment en tenim el de joc simbòlic, que és la caseta, el natural, tenim les construccions, el joc heurístic i el de moviment. El pati o jardí també el considerem un ambient educatiu.